Des de fa 4 anys que amb el màster de l'enginyeria industrial fem el que se'n diu el Premi ESITI. Això el que fa és que els millors estudiants tenen l'opció, al finalitzar els estudis, d'optar una posició en els nostres equips d'operacions. Un cop els titulats estan aquí amb nosaltres, el seu pla de desenvolupament té 3 etapes. La primera és l'onboarding, que és una formació inicial. La segona, mètodes i processos, que es tracta d'inserir-se en els nostres processos productius i en la nostra cultura de treball. I el tercer és el que anomenem un rol avançat, que ja tenen la capacitat i les competències per portar un projecte de forma transversal a una unitat productiva en la factoria. El que destacaria dels estudiants del màster en enginyeria industrial són 2 coses. Per una banda, la seva formació multidisciplinar i, per l'altra banda, les competències transversals que adquireixen com a lideratge, gestió d'equips, comunicació, entre d'altres. Per un graduat d'enginyeria, fer el màster d'enginyeria industrial és molt bona opció perquè li augmenta exponencialment les oportunitats professionals. Surten molt ben preparats perquè els coneixements que han adquirit en el màster són directament aplicables a l'entorn professional. Les competències transversals que es treballen en el màster són clau per a la bona incorporació a l'entorn laboral. Són competències necessàries per treballar en un entorn multidisciplinari.